bon dia a tothom. Gràcies per assistir en aquesta quarta sessió de les jornades de qualitat lingüística als mitjans de comunicació que organitza el GALMIC. Aquesta sessió és a càrrec de Nabel Gràcia, que és llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat de Lleida i màster en Estudis Superiors en Llengua, Literatura i Cultura Catalanes per la Universitat Rovira i Virgili. És doctor en Ciències Humanes del Patrimoni i de la Cultura per la Universitat de Girona i des del 2017 forma part del grup de recerca en Història de la Llengua i Llengua Normativa a la Universitat de Girona. Ha combinat el món de la recerca amb el de la docència i actualment és professora de llengua catalana a la Universitat Rovira i Virgili i al Centre de Formació d'Adults de Mollerussa, no sé si aquesta segona part, supos que sí, i també examina de proves oficials de nivell de la Generalitat de Catalunya. Avui ens parlarà de models lingüístics amb en la ponència sense complexos però amb criteri, el model lingüístic que ens representa. Moltes gràcies, Anabel, per acceptar la invitació del GALMIC i endavant. Bona tarda a tothom. Em sentiu bé? Sí? Sí. Doncs jo també voldria començar agraint al Pere i a l'Elga que m'hagin brindat l'oportunitat d'impartir aquest seminari i sense més preàmbuls compartiré pantalla per començar de seguida. Sí? A veure, deixeu un segon. Està carregant un moment la presentació. Bé, doncs, com molt bé ha dit el Pere, la meva presentació porta per títol Sense complexos, però amb criteri, el model lingüístic que ens representa. I la veritat és que pretén ser una mica desenfadada i un xic menys acadèmica del que és habitual en aquests casos. Aviam, abans de començar, a mi m'agradaria explicar com anirà la meva sessió. De fet, el que he fet és recollir algunes idees dels seminaris previs dels meus companys dels dijous anteriors, perquè m'han semblat interessants i que lligaven una mica amb tot allò que és del meu interès. Evidentment, parlaré de manera molt succinta de la recerca que he dut a terme, de la meva formació acadèmica i la meva experiència professional, però també m'agradaria fer alguns apunts per tal com soc una parlant de les Terres de Ponent i és una mica el tema que m'ocupa i em preocupa des de fa molt de temps. Com us deia, he recollit algunes idees que s'han comentat perquè m'han semblat molt interessants, idees que han esmentat la Laia Darder, la Mònica Montserrat i el Josep Àngel Mas, que a més crec que han fet, entre tots tres, han promogut, han difós, han mostrat una imatge molt general, molt clara, dels tres grans territoris de parla catalana, com són les Balears, Catalunya i el País Valencià. De la Laia Darder, en particular, recullo algunes idees, com he dit, relacionades, per exemple, ella parlava d'estereotips i estigmes a propòsit d'utilitzar alguns recursos o algunes mostres de les variants més locals. Ella es preguntava també on és el límit, quan ens hem de permetre utilitzar trets més locals i quan no. Posava també d'exemple l'estàndard del castellà en el Telenotícies perquè considerava que era força monolític encara i, a més, ella proposava i promovia una llengua que generi més confiança entre els parlants. En el cas de la professora Montserrat, em va agradar molt que utilitzés, i així li vaig comentar, el verb dissimular, no? Per parlar d'alguns parlants que amaguen la seva varietat dialectal. Em va agradar especialment el concepte de variació alterdiatòpica, al qual m'hi referiré de seguida,
També el fet que hi havia com diversos posicionaments, els partidaris de la particularitat no condicionada, els quals també hi apareixeran en la meva intervenció, i em va cridar especialment l'atenció, com li vaig comentar, no, l'anècdota particular que va explicar sobre l'escola de doblatge. I en últim terme, en el cas de la intervenció del professor Mas, com ja li vaig comentar també, em va cridar especialment l'atenció els estàndards semicentres, parlant de Palma i de Lleida, dels 4 models que ell proposava, doncs el fet que la majoria dels periodistes es decantin per el model convergent o el model particularista. Vaig posar l'ull també en aquesta forma sisè a mig camí entre un model i l'altre, i molt especialment també em vaig quedar amb aquest missatge que ens enviava al final de la seva intervenció d'empoderem-nos en la tria des de la responsabilitat, que ja seran els filòlegs qui ens posaran el fre. Doncs bé, amb aquestes premisses, ara vaig enrere i volia anar endavant, perdoneu, jo em disposo a centrar, a posar l'ull en una varietat dialectal en particular, perquè ha estat, com us deia abans, el meu objecte d'estudi des de fa molts anys i perquè té una història particular en relació justament amb la varietat estàndard. En aquest sentit, el nord-occidental, perquè efectivament estic parlant del nord-occidental, s'ha pogut considerar fins a cert punt inexistent a l'hora de crear aquesta varietat estàndard. I això no deixa de sorprendre si tenim en compte que Lleida, i em centro en el lleidatà en aquest cas, però Lleida com a capital territorial probablement d'aquest nord-occidental és segurament, deia Ramon Sistac l'any 2000, la capital administrativa més catalanoparlant dels països catalans. I de fet no ha degut canviar bastant, deixant al marge les Terres de l'Ebre que lideren aquesta catalanoparlanitat, si ho podem dir així, perquè segurament doncs, les Terres de Ponent estan a dalt de tot del rànquing pel que fa a l'ús de la llengua catalana. El cas, però, és que som diversos els que des de ja fa uns anys hem comentat quina és la situació del nord-occidental respecte de l'estàndard. Ramon Sistac deia l'any 2000 que hi ha un problema que s'arrossega de molt temps i que no s'enfoca mai de cara perquè és molest i incòmode, i aquest problema és el dialecte. El professor Miquel Àngel Pradilla, que també ha fet diverses mencions a aquesta qüestió, comenta, i recordo perfectament aquesta conversa amb ell, que em comenta que el nord-occidental, que forma part de tot el bloc occidental al costat del valencià, doncs, per tant també el lleidatà, doncs sempre ha tingut com a referents lingüístics la normativa i l'estàndard irradiats des de Barcelona per raons político-administratives òbvies, a diferència del que ocorre amb el tortosí, el qual experimenta pressions des dels dos models lingüístics. El mateix Pradilla ens deia que en el procés que va de la codificació a la vehiculació del català, el nord-occidental ha sortit ben mal parat i perd bous i esquelles, em deia, possessius, formes verbals de subjuntiu. Vista així, l'estandardització, segons ell, opera com una nova selecció. Aquesta vegada, doncs, tria entre formes normatives que ja són possibles. Rull argumentava que darrere d'aquesta tria dels parlants hi ha una clara qüestió identitària. Els ponentins mai hem permès que es qüestionés la nostra identitat catalana i és per aquesta raó doncs, que hem posat sempre el focus cap a Barcelona, quan ho podríem haver fet cap a València, no? Perquè per germanor, per proximitat lingüística, doncs, el nostre parlar pertany al mateix bloc dialectal. En aquest sentit, doncs, podem dir que el pluricentrisme juga una mala passada al nord-occidental, i així ho he fet en una de les meves publicacions. Aviam, el problema ja diguem que es va desencadenar l'any 85 i que ha portat molta cua al llarg de les darreres dècades. El professor Turull l'any 2019 ho va explicar molt bé en un article que intitulava Tres fases de l'assumpció del nord-occidental i viceversa. No m'hi extendré gaire perquè si us interessa la qüestió doncs podeu recórrer a aquest article, però sí que deixeu-me que com a mínim esmenti alguns d'aquests moments claus en aquest procés d'assumpció del nord-occidental a l'estàndard i viceversa. L'any, com us deia, l'any 1985, el jove grup de professors de filologia catalana
d'encara l'Estudi General, que després va esdevenir la Universitat de Lleida, es va manifestar, va redactar un manifest que portava per títol El català, llengua nacional o idioma municipal. Davant d'aquest manifest, hi va haver l'intent de crear, i es van crear uns models lingüístics paraestàndards que ja s'han comentat en les seccions anteriors. Uns models que pretenien fer encaixar el nord-occidental en aquest estàndard en el qual no hi havia tingut cabuda. Uns models que pretenien ser inclusius i en cap cas no particularistes. És el que Ramon Sistac l'any 92 va anomenar com a estàndard regional, del qual parlaré una mica més endavant. En pocs anys es van produir, van tenir lloc a l'Institut d'Estudis Ilerdencs les jornades d'estudi del català nord-occidental perquè el problema s'havia posat damunt la taula i s'havia de mirar de resoldre. Les actes que van sortir un any després, de la mà del professor Alfred Agustí, portaven un títol prou suggerent, El nord-occidental entre dues llengües. I així avancem en el temps en què apareix l'estàndard occidental, criteris i àmbits d'aplicació, un seminari que va tenir lloc a la Universitat de Lleida l'any 98. Des de llavors no han parat d'aparèixer tot un seguit de publicacions i d'estudiosos dedicats a aquesta qüestió. Però qui realment va tenir gens pudor a l'hora de vindicar la necessitat de reflectir trets nord-occidentals en l'estàndard de tots van ser, sense cap mena de dubte, els professors Ramon Sistac i el professor Antoni Ferrando, que sense saber-ho van coincidir l'any 92 a fer aquestes declaracions públicament i permeteu-me doncs que us les llegeixi. Durant molt de temps, la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals ha difós un model de llengua exclusivament oriental, en què els parlants occidentals difícilment s'hi podien sentir reflectits. Així mateix, coincidien en afirmar que cal atorgar al nord-occidental el lloc que li correspon respecte del conjunt de les grans modalitats dialectals de la llengua catalana. En aquell moment va ser l'equip de Joan Julià qui va encapçalar des del laboratori Pere Barnils de la Universitat de Lleida tota una sèrie d'escrits, articles i llibres al voltant de la descripció del nord-occidental. Un exemple és Llengua i ús a les Terres de Ponent. En aquest mateix volum es donava veu a diferents representants dels mitjans de comunicació, però també de l'editorial més coneguda de les Terres de Ponent, que és Pagès Editors, entre d'altres. I un d'aquests, des de la Universitat de Lleida, Josep Enric Teixidor, manifestava en un article que porta per títol també aquesta vindicació del nord-occidental, la reconstrucció de l'estàndard català des de l'àmbit universitari. Massanell, com sabeu, en va parlar l'any 2011, n'ha parlat en diverses ocasions. Ella parla de la permeabilitat del català nord-occidental a l'estàndard mediàtic i educatiu. Valls, posteriorment, 2 anys més tard, va fer un grandíssim estudi dialectomètric sobre el nord-occidental i ha parlat també del canvi morfològic versus el canvi fonològic en català nord-occidental. Ferreuc té un article interessantíssim sobre el nord-occidental a la ficció de TV3 i analitza 2 de les sèries en què apareix aquesta varietat dialectal, que són Lo Cartanyà i Gran Nord. I, com us he comentat, el professor Albert Turull ha fet aquest repàs cronològic d'aquestes etapes i m'he permès d'incloure també els meus estudis que van en la línia de la vinculació emocional dels parlants i molt particularment dels nord-occidentals amb la seva varietat lingüística. Arribats a aquest punt, ens adonem que les manifestacions de Sistac que van increixent en aquests anys són especialment importants i cal tenir-les en compte. D'aquest estàndard regional que ell anomena, en fa aquesta descripció. Bàsicament, comparteix les característiques morfosintàctiques i, en bona mida, lèxiques de la variant més difosa, però està muntat sobre l'estructura fonològica i en menor grau tonal del dialecte occidental. Segons ell, segons Sistac, malgrat aquest l'intent que comentàvem de crear un nou estàndard, un nou sub- o paraestàndard, malgrat aquest intent que s'ha mirat de tirar endavant, no gràcies a, sinó malgrat els mass media catalans i molt especialment malgrat la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió,
i per excel·lència TV3, hi ha hagut reticències a acceptar aquest pare estàndard, sobretot per part dels mateixos professionals de la comunicació, una qüestió que també va apuntar-se en el seminari de la setmana passada. Bé, les conseqüències de tot plegat són evidents i així ho han demostrat reiteradament Massanell, Valls, Ulldemolins. I és que els parlants nord-occidentals abdiquen de trets genuïns, de trets propis i adopten solucions corresponents a les variants orientals. És el que el mateix Valls ha anomenat procés de desdialectalització i anivellament enfront del català oriental. Per tant, doncs, el nord-occidental està clarament en perill d'extinció i encara que sembli com una pancarta, com un rètol alarmista, us he de confessar que he arribat a llegir El nord-occidental agonitza. I això és per dos motius fonamentals. Qui són els difusors del model estàndard? Doncs són diversos, però els dos pilars claus podríem considerar que són l'escola i els mitjans de comunicació de masses. No toca parlar en aquesta ocasió de l'escola, tema que seria realment molt interessant. Per això jo l'altre dia apuntava que els docents tenim una grandíssima responsabilitat i potser no se'n va entendre perquè no em referia pas als professors universitaris, sinó que em referia als que treballem a les trinxeres, perquè durant molt de temps hem també utilitzat un model lingüístic molt orientalitzat. Bé, com deia, ens centrem ara en els mitjans de comunicació. I com que aquests seminaris tracten de la llengua en els mitjans de comunicació locals, doncs em centraré en els mitjans locals de les Terres de Ponent. Però com que no sóc una especialista en aquesta qüestió, em limitaré a fer algunes pinzellades i a generar, si és possible, reflexió, debat, tant si és al final de la sessió com la setmana que ve a la taula redona. Permeteu-me, doncs, que faci algun incís en la premsa escrita. En particular, parlaré d'alguns diaris de la terra ferma, de la televisió, referències a pel·lícules, sèries, la qüestió del doblatge, de la ràdio, però em centraré no tant en programes radiofònics, sinó més aviat en spots publicitaris. I, finalment, crec que és prou important i potser no n'hem parlat gaire, internet i les xarxes socials i tot el pes que recau avui en dia en tots el que anomenem influenciadors, streamers, creadors de contingut, youtubers, etc. Doncs bé, comencem per la premsa escrita. En el cas de Lleida podríem parlar de bàsicament 3 rotatius, 3 diaris i de seguida n'exclourem 2 i us explico per què. Mireu, el primer que va sortir, el primer diari de referència a les Terres de Ponent va ser La Mañana. És un diari nascut l'any 1938 en un context franquista i del bàndol, és a dir, del mateix bàndol franquista. No ha estat fins l'any, atenció, fins al desembre del 2023 que ha aparegut la versió catalana d'aquest diari i, de fet, ha substituït la versió castellana. Però no el conec en profunditat, per la qual cosa no hi entraré. En el diari de Lleida, que és hereu del Diari de Lérida, nascut el 66, va aparèixer en català el 89, però va tenir una vida relativament curta perquè va desaparèixer l'any 93. En el que sí que em centraré és en el rotatiu de més tiratge clarament a Ponent, que és el Diari Segre. El Diari Segre va néixer l'any 82 en la versió castellana i l'any 97 va sortir, atenció, de manera pionera per tot el territori catalanoparlant, la versió catalana simultàniament a la castellana. Puc parlar-vos d'aquest rotatiu perquè, com us he dit abans, podia tirar en alguna ocasió de la meva experiència professional i he treballat per l'empresa, pel grup Segre, per la qual cosa conec una mica des de dins. Pel que fa al diari Segre, cal dir que la versió primera és la versió castellana i un cop està redactada la versió castellana es passa a fer la traducció al català. Quan va sortir aquesta doble línia en català, es van tenir en compte a l'hora de crear el llibre d'estil 2 consideracions
molt importants. Per una banda, la qüestió del dialecte i per una altra banda, el fet d'utilitzar un llenguatge planer. Es tenia molt clar que s'havien de seguir les directius de l'Institut d'Estudis Catalans, però sempre vetllant per les formes més locals del territori, més pròpies del territori. Per exemple, es va optar pels infinitius tindre i vindre i pels infinitius traure i nàixer. Pel que fa al lèxic, es van triar formes com atansar, pedregada, escatxigar i entreposar. També van tenir cabuda els possessius femenins meua, teua, seua i, evidentment, el determinant numeral femení 2. Pel que fa al llenguatge planer, ara segurament us cridarà l'atenció el que us llegiré, però és que davant la possibilitat de triar entre dues opcions de qualsevol nivell, però sobretot lèxic, el diari Segre triava la forma més pròxima al castellà, sempre que fos correcte en català, això sí. Per què ho feia? Doncs perquè el lector, que ja estava avesat a llegir sempre diari en castellà, es pogués habituar d'una manera còmoda a la lectura del diari en la seva pròpia llengua. Tries d'aquest llenguatge planer són aficionat i no pas afeccionat, fer servir, usar, utilitzar i no pas emprar, estar i no romandre. Sintàcticament, però, rebutgen les estructures més castellanes. La setmana que ve no, és a dir, la setmana que ve enfront de la pròxima setmana. Fins aquí la part relacionada amb la premsa escrita. Jo només faig apunts perquè després en puguem parlar si us sembla que és adequat o no. Pel que fa a la televisió, no podem obviar dos personatges que han tingut un paper molt rellevant en relació amb les variants dialectals i que em permeten enllaçar amb els conceptes utilitzats per la professora Mònica Montserrat de variació terdiatòpica, no? Quan dèiem que un actor d'una varietat determinada, en aquest cas tots dos de català oriental, tant Cesc Queralt com Xavier Bertran, actuen utilitzant una varietat que no és la seva pròpia. En Cesc Queralt, doncs, amb la Vicenteta, que tots coneixeu, i en Xavier Bertran, doncs, amb lo Cartanyà, que segurament també coneixeu tots. Val a dir que aquests exemples, i segurament més d'un que m'està escoltant està pensant, ja fa molt temps d'això, ja ha plogut molt. Certament és així, però també és cert el que comentava la Laia Darder, que aquests estigmes, aquesta imatge cala molt fort, arrela molt fort en els parlants, especialment en aquells parlants que no han sentit abans la seva varietat dialectal a la televisió. De Xavier Bertran en parlaré una mica més endavant. Quant al doblatge i a la versió original, la professora Mònica Montserrat també comentava què és el que succeeix des de Barcelona pel que fa a l'escola de doblatge. Quan jo he fet treball de camp, he preguntat als meus informants si havien sentit mai una pel·lícula doblada al català en la seva varietat dialectal o algun personatge que l'utilitzés. La resposta era sempre unànime, no. I quan els preguntava per què creien que això succeïa, aleshores la majoria em deien que no ho sabien, però en va haver algun que em va dir que segurament no hi havia actors i actrius nord-occidentals que anessin a l'escola de doblatge. Ara, que jo sempre ho he qüestionat això, doncs gràcies a la Mònica Montserrat he obtingut la resposta. Després hi ha la qüestió de la pel·lícula Alcarràs, de Carla Simón, ben coneguda per tots, que ha esdevingut també un èxit, però que a mi em fa qüestionar-me un altre tema, que és si el fet que la temàtica sigui la ruralia no va directament associada a la varietat dialectal. És una pregunta que també llanço a l'aire. És a dir, es podia haver fet una altra pel·lícula a les Terres de Ponent que no anés vinculada a aquesta varietat dialectal per no prolongar l'estigma? És una idea que em faig a mi mateixa, és una pregunta que em faig a mi mateixa. Passem ara a la ràdio, als anuncis radiofònics, i aquí sí que se'm planteja també una pregunta per a la qual no tinc resposta. És cert que la majoria de programes s'emeten en la varietat nord-occidental per bé que de vegades hi pot haver algun presentador, algun locutor que tingui alguna altra varietat.
i no se'ns fa gens estrany. El que no s'acaba d'entendre és perquè anuncis de la ràdio de productes o de serveis de les Terres de Ponent solen ser, no ho són sempre, però molts sí que ho són, en català oriental. Perquè, com a mínim, crea estranyesa en l'oient, no? El que passa és que potser ja tenim tan interioritzat aquest sentiment d'inferioritat, els nord-occidentals, que potser a alguns els passa per alt. Jo, com a anècdota, m'agradaria comentar també que precisament em vaig reunir no fa gaire amb un membre de l'Ajuntament de Lleida que em va demanar l'opinió sobre aquesta qüestió perquè li semblava especialment curiosa i estranya. Segurament la paraula és estranya, no? M'agradaria saber si això es produeix en un altre territori. Jo mateixa que he viscut a Figueres, podria sentir a Figueres un anunci d'algun producte figuerenc en nord-occidental? Malauradament crec que la resposta seria que no. Pel que fa a altres anuncis que poden ser radiofònics o poden tenir també la seva plasmació escrita, hi ha petits avenços, aquí em permeto jo també fer la incisió en la qüestió ortogràfica, que no podríem imaginar-nos amb un lèxic estrictament normatiu. Em refereixo a la paraula quets. Quets és una paraula que ha arrelat fortíssimament a Ponent, i no només a Ponent, a Tarragona, en determinades àrees de Tarragona també s'utilitza aquesta expressió. Per a aquells que no l'heu sentida mai, doncs fa referència al calçat esportiu. Seria impensable un anunci, per exemple, del grup Unipreus, que ja sabeu que és un grup fundat a Lleida, precisament, i que ha obert botigues per tot el territori amb la marca de Walla. Doncs Unipreus o Walla el que fan és, segons el públic, utilitzen l'expressió, la forma aquests, o utilitzen Bambes o no utilitzen una altra. Seria, com us dic, impensable que a les Terres de Ponent s'utilitzés la paraula Bambes. Algú pot estar pensant també que, a veure, Anabel, que aquests ve d'una marca. Certament és així, però és que Bambes també ve d'una marca. Bambes és una paraula que apareix al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans i aquests no. Un apunt, seguint amb la ràdio, comentava la professora Montserrat que se li feia estrany sentir una periodista del Matarranya doncs canviar contínuament de varietat dialectal i jo no la justifico en cap cas, però sí que puc arribar a entendre el que succeeix perquè he fet treball de camp a la franja. Doncs bé, en una ocasió el professor Ramon Sistac i jo mateixa cridats a respondre una entrevista a una ràdio local de Fraga, Asti Estem, el nom de la qual és prou representatiu de la varietat dialectal de les terres de la franja, no? Asti Estem, val a dir que, i tinc aquí l'enllaç perquè m'agradaria que ho haguéssiu escoltat, però no crec que disposem de temps. La qüestió és que el locutor el que fa no és canviar de varietat dialectal contínuament, sinó que va passant de manera completament gratuïta del català al castellà amb una naturalitat exagerada. Estrany o no, el que no podem pas obviar és que en territoris en els quals no hi ha un aixopluc legal es puguin donar aquestes estranyeses, aquestes irregularitats, com passa, per exemple, a la franja. I si ens centrem ja en internet o les xarxes socials, ens trobem en un món nou, relativament nou, en el qual els lingüistes, els estudiosos de la llengua, ens fa certa por entrar. Per què? Perquè la majoria dels que lideren les xarxes socials no tenen o no fan per tenir, diguem, cap tipus de filtre a l'hora de promoure un model lingüístic, perquè en definitiva també exerceixen de models lingüístics. Jo us poso en pantalla un senyor que s'amaga darrere d'una màscara de l'Spider-Man amb un barret de la Plec del Cargol, que com sabeu és la festivitat més popular de les Terres de Ponent, amb una samarreta, és a dir, tot el merchandatge hagut i per haver, soc més de l'Oest, a propòsit de la cançó Som de l'Oest, i s'amaga, com us dic, darrere tota una sèrie de xarxes socials sota el nom de Postureig Lleida. Aquest senyor es fa anomenar senyor Postu i tot allò que fa, tot allò que diu,
ho defensa lleidatanament, ponentinament, perquè d'aquesta manera tot s'hi val. No? Per exemple, algunes de les mencions que fa a les xarxes socials són per despedir-lo dijous i l'estiu. I clar, aquí, evidentment, no hi ha cap mena de filtre. Què és el que passa? Que, com us dic, esdevé un model lingüístic i té milers i milers de seguidors, especialment a les terres de Ponent. Però és que com ell hi ha molts, segurament, en d'altres varietats lingüístiques. Jo ara, perquè em centro en la que em correspon. Tot plegat contribueix a crear aquest estigma que la Laia Darder comentava el primer dia, un estigma dialectal, que no promou altra cosa que la comicitat, que la paròdia, que el folklore. Si als mitjans de comunicació hi sumem altres iniciatives, com poden ser en el cas del nord-occidental, aquest diccionari que va sortir de la mà de 3 individus, no filòlegs per descomptat, que d'una manera quasi podem dir divertida, van crear el nou diccionari lleidatà-català, doncs tot això augmenta o agreuja la situació del nord-occidental. Tingueu present que aquest diccionari va ser un èxit de vendes fins al punt que va ser publicada una segona edició amb el títol Lo Diccionari Lleidatà, èxit de vendes novament per Sant Jordi, per la qual cosa va sortir una tercera edició, Lo lleidatà és fàcil, xarra el Cisquere. Però, novament, no té cap filtre normatiu al darrere. I, com us deia, tot això contribueix a fer que el lleidatà sigui vist com un català lleig, un català de segona, un català d'anar per casa i, en definitiva, el fill pobre del català, per a molts parlants catalans, no només catalanoparlants. Un català brusc, rústic, de pagès, de poble. I, a més, un català, doncs mira, que fa gràcia, però que com que està tan castellanitzat, convé dissimular-lo, clar, castellanitzat. L'estiu no seria un castellanisme, però sí despedir, etc. Arribats a aquest punt, la pregunta és gairebé obligada. Hem avançat gaire? Arribem al segle XXI i què trobem? Doncs, per una banda, podríem pensar que sí, però per una altra banda és evident que no. Mireu, l'any 2019 torna a sortir una sèrie a televisió de Catalunya, liderada o protagonitzada pel mateix Xavier Bertran, que reprenia novament el protagonista de Lo Cartanyà i fins i tot recuperava alguns dels personatges de la mateixa sèrie. Per sort, només se'n van fer 10 capítols i la sèrie, doncs, el 2020 va deixar de produir-se. Però, clar, això, imagineu el que va suposar a la societat de Ponent. Doncs hi va haver qui ho va fer públic. Alba Granell, a Núvol, va escriure aquest article. El nord-occidental fa riure i ens trobem al 2019. Els de Ponent, deia Alba Granell, els de Ponent només demanem sentir-nos més representats a la televisió pública, que també és la nostra amb aquest joc de paraules, amb l'eslògan de la televisió pública catalana. Xarxes socials. Què tenim? Doncs tenim més individus com lo Postureig de Lleida. Tenim un senyor Pau de Pons, que molt probablement també coneixeu, que el 2018 o fins i tot una mica abans va començar a fer versions de hits, de cançons populars en dialecte nord-occidental i sobretot amb la finalitat última de provocar la rialla, de fer gràcia. Evidentment, les seves cançons són plenes de castellanismes innecessaris. I segurament també coneixeu aquest altre individu, Miquel Montoro, de les Illes Balears, doncs que també s'ha fet molt conegut per les xarxes socials i que ja els fan entrevistes a platós de televisió. Pau de Pons té una secció, no recordo si és a RAC1 o no sé ben bé a quina emissora, però en definitiva el seu protagonisme va creixent a la xarxa i va creixent als mitjans de comunicació. Tant és així que han fet contribucions l'any 2018, Fora Vila, i tinc els enllaços però no els vull fer publicitat, Sigues tu l'any 2021. Bé, potser des de les illes la visió que es té de Miquel Montoro és diferent de la que jo estic plantejant ara. També és una reflexió que llanço al públic i a la taula rodona de dijous vinent. Ja m'ho comentareu. En tot cas, des de Ponent
Tenen seguidors, evidentment, tenen seguidors, tant el Posturets de Lleida com el Pau de Pons, però els que tenim una mica de nocions lingüístiques doncs no ho valorem gaire positivament. El que ens fan falta, sense cap mena de dubte, són referents lingüístics. I per això poso en pantalla en Carles Porta. Ha calgut mostrar un programa tan seriós com el de Crims, ja sigui de forma radiofònica com televisiva, perquè algú, sense cap mena de prejudici, sense voler amagar, sense cap voluntat d'amagar la seva variant dialectal, parli de qüestions serioses. Venim reivindicant-ho des de fa temps. Teixidor ho deia l'any 2000. El drama del nord-occidental és que la manca de referents reconeguts pot arribar a qüestionar qualsevol iniciativa. I això és el que va passar, en efecte, amb el llibre d'estil del diari Segre quan va aparèixer en català, que els lectors van començar a criticar-lo, el consideraven poc seriós, perquè no estaven habituats a les formes lèxiques que hi apareixien. No estaven habituats, ho comentava el professor Mas la setmana passada, el meua, teua, seua encara no està prou consolidat, si més no de forma escrita a les Terres de Ponent, a diferència del que passa al País Valencià. Jo mateixa, com a docent, m'he sentit corregir no només per companys professors, sinó també per alumnes, per utilitzar el meua, teua, seua a les meves classes de català. Ferrer Hug, que havia fet aquest article tan interessant comparant i analitzant el català de lo cartanyà i de lo Gran Nord, observa que hi ha un excés voluntari en l'ús dels castellanismes. Ella deia molt claríssimament que en el moment en què un dialecte ja es troba de manera normalitzada als mitjans, llavors ja se'n poden fer produccions de diferents registres, però fins que això no passa, no podem començar utilitzant-lo per fer paròdia. Això és una cosa que no va entendre mai l'actor i guionista Xavier Bertran, perquè, no sé si ho sabeu, però la sèrie de lo cartanyà va haver de ser retirada de la graella televisiva justament per pressions dels nord-occidentals. Els nord-occidentals feien molt de temps que teníem ganes de sentir-nos representats a la televisió de Catalunya, a la televisió de tots. I esperàvem la sèrie de lo cartanyà amb candeletes. Però quan vam veure com anava tot plegat, ens vam sentir decebuts, ens vam sentir frustrats i ens vam queixar. Això, com us deia, Xavier Bertran no va saber-ho interpretar i així s'ha vist l'any 2019. Ell ho enraonava dient que la sèrie de Plats Bruts no tenia cap problema, però és que Plats Bruts, que està gravada en català oriental, doncs no és exactament el mateix, perquè de programació en català oriental n'hi ha moltíssima. L'any 2020 jo mateixa parlava de la complexitat que s'incrementa en territoris perifèrics i fronterers, on les conseqüències, encara que a priori no ens ho sembli, poden arribar a ser devastadores. Mireu, tot plegat provoca malestar i autoodi entre els parlants. A més, alguns poden arribar a canviar-li el nom a la llengua i dir que no parlen català, que parlen nord-occidental, que parlen lleidatà, que parlen franjolí, que parlen xampurrejat o que parlen qualsevol altra cosa que no sigui català. També contribueix a reforçar una identitat diferent de la catalana, no pas a les Terres de Ponent de la Catalunya, però sí a l'altra banda de la frontera administrativa. I per descomptat contribueix a qüestionar el contínuum lingüístic. En aquest sentit, el 2023 vaig fer constatar que una major presència d'aquesta varietat del nord-occidental en l'estàndard contribuiria a cohesionar els territoris catalanòfons influïts per dues institucions, l'Institut d'Estudis Catalans i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que no sempre són coincidents. Fixeu-vos en l'eslògan de Carles Porta, intentarem posar llum a la foscor, comencem, que és aquesta frase que utilitza sempre al principi dels seus programes. La gent la reprodueix i la reprodueix en català nord-occidental i lleidatà. Ja no en fa fent-ne paradeu. Una altra cosa és el que facin al Polònia, que ja sabem que és un programa paròdic. Però el que vull dir és que sovint necessitem un referent, com ha estat en aquest cas Carles Porta, i no és l'únic, per utilitzar o per reconèixer altres varietats dialectals. Un altre referent ha esdevingut Lluís Sánchez Sitjà, no sé si el coneixeu, però en la tercera edició del programa Eufòria, que s'emetia en prime time, doncs va esdevenir el guanyador i la seva aposta va ser molt important. En aquest sentit, valorem positivament aquest avanç. Es tracta d'un noi jove, nascut a Artesa de Lleida, un municipi del
de les Terres de Ponent. Ell va tenir la voluntat, i així ho va fer, de cantar una versió catalana en la seva varietat nord-occidental. I això, no sé si va ser la darrera o una de les darreres gales, però evidentment va contribuir a fer-lo guanyador. Arran justament d'aquest individu tenim altres publicacions que ens fan pensar d'una manera més positiva, podríem dir. De l'autoodi a l'autoestima dialectal, el català occidental es reivindica. Bé, és un article molt interessant també que us recomano de llegir a l'ara. I ja per anar tancant la meva intervenció, sí que m'agradaria també posar sobre la taula algunes observacions que em semblen també interessants. Per exemple, en el món publicitari, jo mateixa, anant de camí a la feina, he trobat aquesta tanca a la carretera, aquest rètol, i he aturat el cotxe volgudament enmig d'una rotonda per fer aquesta fotografia. Mireu l'eslògan perquè és, des del meu punt de vista, molt encertat. Fes la garxina a la salut dental. Fer la garxina és una expressió molt, molt lleidatana, bé, molt nord-occidental, que vol dir fer l'ullet, picar l'ullet. Quan he buscat aquesta paraula o aquesta expressió al diccionari, he trobat que no hi és, al diac només apareix garxo, que evidentment, doncs, garxina és un derivat de garxo. Tampoc no apareix al diccionari normatiu valencià, també apareix garxo i garxa, però evidentment havia de sortir a l'alcobemoll. Garxina, acte de tancar un ull mantenint l'altre obert. Fer la garxina, fer l'ullet, i això es diu a Tremp, a Lleida, a l'Urgell i al Pallars dirien garxina. Per què poso aquest exemple? Perquè algú s'ha atrevit a posar una forma no normativa per anunciar en un determinat territori als seus possibles consumidors. I des del meu punt de vista és un encert, perquè picar l'ullet no hauria cridat l'atenció de la mateixa manera que fer la garxina als habitants de Lleida i voltants. Per això, en aquest sentit, hi he posat, si no seria això una clau. Llavors la pregunta és, ens hem de permetre, ho deia la Laia, on és el límit? Ens hem de permetre utilitzar formes no normatives en espais pertanyents als àmbits, als mitjans de la comunicació? Bé, parlar dels parlants no nadius, que seria un tema en el qual m'agradaria també entrar, crec que ara ens queda una mica apartat del tema, però si a algú li interessa, jo estaré encantada de dir-hi la meva. I bé, fins aquí jo acabo resumint a tall de conclusió. Torno al principi. Jo crec que hem d'alliberar-nos de complexos, hem de reforçar l'autoestima, sobretot els nord-occidentals, els ponentins, però això sí, sisplau, fem-ho amb criteri. No tot s'hi val. El que volem és un model lingüístic que ens representi a tots perquè, i aquí entro en el meu camp de treball, perquè necessitem sentir, gaudir d'un benestar lingüístic, que és el tema dels sentiments. I aplega o recullo també l'eslògan o l'emblema final del professor Mas. Podem fer-ho. Moltes gràcies per haver-me escoltat i ara doncs, estaré encantada de respondre qualsevol dubte, aclariment que vulgueu fer-me.